El crit de Munch, un quadre realment icònic. Un crit silenciós sota un cel encès de vermell, uns tons que també tenim durant el capvespre. Però per què el cel no és sempre vermell? O millor dit, per què el cel és blau? Doncs per saber-ho hem de mirar més enllà dels núvols i més enllà del nostre petit món. Des de l'espai, el Sol emet llum composta per ones electromagnètiques que inclouen els colors de l'arc de Sant Martí, o el que es coneix com a espectre visible. En concret, els blaus i els violetes es caracteritzen per ser les ones més curtes i energètiques. Un cop a la Terra, la llum es troba en un escenari perfecte, la nostra atmosfera. Podem imaginar que és com un gran llenç transparent ple de molècules i partícules molt petites. Aquestes són de la mida idònia per interactuar amb les ones més curtes i es produeix una dispersió del violeta i el blau per tot arreu. El violeta no el podem veure perquè una part és absorbida per l'atmosfera superior i també perquè els nostres receptors dels ulls són més sensibles al color blau. Aquest fenomen es coneix com a dispersió de Rayleigh i és el que fa que el nostre cel sigui predominantment blau durant el dia. No obstant això, al capvespre i a l'albada, el cel es pinta amb nous colors. Quan el sol s'acosta a l'horitzó i mirem en la seva direcció, els rajos han de travessar més capes de l'atmosfera. A les capes més altes, el blau es dispersa completament, fins que arriba a una capa on gairebé ja no es percep. És llavors quan les ones més llargues, com les del groc, comencen a guanyar protagonisme. I el color verd? Doncs també hi és, però es fon entre els tons de blau i els tons més càlids fins a gairebé desaparèixer del tot. Al final només ens arriben els taronges i els vermells intensos, els autèntics protagonistes d'aquests instants tan fotogènics. Així doncs, només a través de l'alt podem imaginar un univers on el cel pugui ser verd, lila o taronja. I un exemple d'això és